Ràdio Ciutat de Badalona. I un dia més toca anar a buscar aquells racons de la ciutat que sembla que estan amagats, però que hi són. Si els busquem, els acabem trobant i que ens transporten fins a un oasi urbà. Així és com els defineix la nostra pròxima col·laboradora, la Gemma Solà. Molt bon dia, com estàs? Molt bon dia, molt bé, com anem? Molt bé, molt bé. Amb ganes de tornar-te a sentir. Gemma, avui cap a on ens trasllades? Mira, avui, tenint en compte que s'apropa el moment de l'any més desitjat i més esperat pels nens, hem decidit que l'oasi d'avui el dedicarem als més petits. Vols venir amb mi? Vols saber on anem? I tant que sí. Doncs mira, entrem al carrer Sant Pere. Doncs estem a la Naula, a un espai per famílies a Badalona. Jo sóc la Laia. Jo sóc la Núria, som germanes. I fa 2 anyets, doncs, això, que vam iniciar aquest projecte, doncs, arrel de veure que la ciutat de Badalona faltava una mica, doncs, aquesta oferta, doncs, aquest espai, una mica perquè les famílies es poguessin trobar, poguessin venir a buscar productes que fossin una mica diferents, joguines, doncs, de fusta, poc comercials, que no són les que pots trobar, doncs, en cap gran superfície, i una mica, doncs, una alternativa a aquest tipus de material. Doncs sí, hem deixat que la Laia i que la Núria es presentin elles mateixes avui. Núria, una de les característiques de la Naula és que no és només una botiga de joguines, és que hi ha molt més. Ara, a poc a poc, ho descobrirem, en parlarem, i són joguines poc convencionals, podríem dir. No són les que solem trobar a les grans superfícies. Com que és un d'aquests espais, de fet, com la majoria, d'oasis urbans que t'entren per la vista, que ja tan sols passar-hi per davant, doncs, et crida l'atenció al que hi veus i al com ho veus, el que els he demanat a totes dues és que, ja que això és ràdio, elles ens facin aquesta petita visita per veure una mica i per transportar els nostres oients cap a dintre. Per començar, trobem un raconet així com pels més nadons, amb productes més aviat naturals, de primera descoberta, primera experimentació pels més petits, la gran majoria també fets aquí. Què és això? Perquè veig fusta, veig el grapat, que són aquests ninets petitons, però que també hi ha peces, que més van també amb els colors de les estacions de l'any de fusta, però això, per exemple, de fibres naturals, que sembla com llana, què és? Llana cardada. I és un material nou que hem incorporat ara fa ben poc, la veritat, i amb aquests colors vius també és per començar a jugar una miqueta descoberta, materials sols, desestructurats, on l'infant, doncs, pot començar a fer les primeres descobertes. Quins beneficis ens dona, doncs, que els nostres nens juguin amb aquesta mena de materials, no? Amb la llana, amb la fusta, què els hi aporta? Sí, primer de tot el que intentem és que també el ser material natural, material de fusta, el que fa també és que aproxima, no, a l'infant a estar més en contacte amb la natura. No és el mateix estar amb un material de plàstic amb colors vius, molt estridents, doncs amb colors suaus, amb un tacte. És molt diferent la fusta, inclús d'un material que et trobes a una gran superfície, potser, que està com molt tintat, amb molt brillo, i això, doncs, amb una fusta, doncs, que només amb el tacte, doncs, ja es nota que és més agradable, i això fa que l'infant també, doncs, cuidi més el material, que tingui, doncs, més delicadesa. Són unes joguines, no? un material de joc, diríem, que el que fa també és que són material desestructurat, que significa que no hi ha un objectiu en concret, sinó que l'infant té diferents possibilitats de joc, que no està tan dirigit. És un joc més lliure, no? Més potser? Lliure, exacte. Llavors, això també fa que aquest material duri molt més, que no sigui només en una època, doncs, anar els 10 dies després de Nadal, doncs, sinó que duri molts més mesos, inclús anys, i també com que la qualitat, doncs, és molt bona, fa que aquest material pugui ser tenir llarga vida. És veritat, Gemma, que ara que estem a les portes del Nadal i que tantes i tantes joguines entraran a les nostres cases, és important saber a què obrim la porta, no? Perquè el plàstic impera a dia d'avui a la majoria de joguines amb què passen hores i hores els nostres infants. I donar aquest valor afegit a les seves eines, a les seves joguines, és molt important. Llana cardada, fusta, materials que són naturals, però que no són els més habituals en aquestes joguines. I, sobretot, m'ha sorprès molt
aquest concepte que han utilitzat les dues germanes, tant la Núria com la Laia, la desestructuració de les joguines. Sí, jo la veritat és que és un concepte que a mi també em va, el vaig sentir per primera vegada amb elles i de fet, si ens acostem a veure-ho i de fet us convido que traieu el cap a la naula perquè és la meva primera pregunta, però què és això? És a dir, com es juga amb això? I aquesta també és una mica la gràcia, el com es juga, és a dir, nosaltres com a adults tenim les mentalitats molt clares de això serveix per fer a X, un joc molt determinat, i en canvi, amb aquesta mena de joguines que elles en parlen d'elements de joc desestructurats, precisament trenquem aquest esquema i al final trencar aquest esquema vol dir que els nens facin volar la seva imaginació. Quants de vosaltres li haureu donat una caixa de fusta al vostre fill i haurà estat jugant més estona amb la caixa de fusta o amb la caixa de cartró que no pas amb la joguina en si que hi havia a dintre, no? Doncs és una miqueta aquesta idea, veure que els nostres nens juguen a vegades amb elements que precisament enriqueixen aquesta creativitat i aquesta imaginació perquè no són objectes propis de fer-ne doncs, un únic ús, no? No són doncs, una joguina imaginativa, un rol imaginatiu d'un tema molt concret, sinó que els hi permeten fer volar la imaginació. De fet, una de les propostes que hi trobem a la naula i que també hi volia fer un incís són aquests nins que se'n diuen de la casa de Grapat. No sé si la coneixes, però la veritat és que val la pena posar-hi durant un segon la lupa perquè són peces soltes que estan fetes amb fusta, que són naturals, però que a més van néixer amb un projecte familiar aquí a Catalunya el 2015, amb aquesta idea de veure com la criatura de la família jugava més amb els objectes quotidians que corrien per casa que no pas amb les joguines que tenia, no? I de veure com, ostres, doncs potser això és una via i això ens està dient alguna cosa, aquesta manera de jugar. Ara mateix, per exemple, ja són presents a una seixantena de països, vull dir que imagina't quin creixement meteòric que tenen. Us convido a que si, a banda de treure el cap a la naula, doneu una ullada a les xarxes socials o a la pàgina web d'aquesta empresa familiar, de veritat que us fascinarà perquè no només expliquen com es juga i quina mena d'oferta hi ha, sinó també com les fabriquen doncs, amb tots aquests elements de fusta natural i de pintures també naturals que són una delícia de deixar-nos portar. No sé, Gemma, si vas anar amb boli i llibret a la mà per ja agafar algunes idees de cara al Nadal, però potser és una bona opció, no?, anar-hi amb els nens i que ells també descobreixin aquestes joguines que poden incorporar a la seva carta als Reis. Sí, exacte. De fet, els hi vaig demanar a la Núria i a la Laia que ens diguessin una mica quina recomanació ens fan ara, no? Per ajudar els nostres petits a fer la carta als Reis. De vegades ens emocionem nosaltres tant i més com ells i aquelles cartes que ens queden quilomètriques, oi? Doncs una de les primeres recomanacions, i va molt, molt al fil d'això que estàs dient, és veure que els agrada jugar, que ells també, que no només que ens ho diguin, sinó que nosaltres observem, que ens els mirem molt, que veiem a qui els agrada jugar, quins interessos tenen. De vegades ens intentem també entestar a fer-los jugar a certes coses o a certs jocs que creiem que això, i després les criatures, mira, doncs no els hi fan ni cas, no? I és aquella joguina que tenim amagada a l'armari durant molt de temps. No només això, també ens recomanen, doncs, venint al fil d'aquesta mena de joguines desestructurades, que no tot siguin joguines dirigides, que ens permetin tenir aquest joc més lliure, que això també farà que s'encansin més tard, per tant que tinguin una vida més llarga, i ens fan una recomanació que jo crec que tots ens fem aquest propòsit cada any, i és que aquesta llista dels Reis que sigui una mica menys curta, però més pensada i més qualitat. Però vaja, que com et deia al principi, no són només joguines i botiga. Si continuem caminant, trobem una cortina darrere de la qual s'hi amaga doncs, el que seria el veritable oasis urbà en aquest cas. És una sala que es transforma gairebé totes les tardes per acollir no només els infants, també les seves famílies i per dedicar aquest espai al joc i a la creativitat de tots ells. És un espai de trobada per famílies, un espai per venir doncs, amb els teus infants, ja sigui a jugar o a alguns tallers en concret, que col·laborem amb diferents talleristes que ens ofereixen diferents opcions de tallers. Perquè aquí a la naula el que fem són tallers com regulars, que fem cada setmana, llavors les famílies paguen una quota mensual i poden venir doncs, cada setmana. Per exemple, tenim un espai de joc lliure,
doncs que vens un adult amb un infant i és, hi ha una educadora que prepara l'espai i és un espai per jugar lliurement amb els diferents materials i propostes que s'han preparat aquella sessió. I després cada mes també plantegem diferents propostes de tallers puntuals que pot venir doncs, un dissabte pel matí, per exemple. Precisament tenim el dissabte 17, tenim un taller que hem fet juntament amb Kids and Us, una col·laboració, que és un taller gratuït i és un contacontes en anglès acompanyat, infant i adult, per nens d'entre 1 i 2 anys. Algun altre? Sí, per exemple, doncs, com que és desembre i és una mica, doncs, els infants doncs, estan molt emocionats amb el Nadal, bueno, tots, és una mica una època especial, també preparem unes sessions d'experimentació sensorial i creativa doncs, inspirades una mica amb el Nadal. Doncs com preparar postals de Nadal, però d'una manera molt lliure. No s'ha de fer d'una manera en concret, sinó que la tallerista prepara diferents tipus de materials i cada infant ho fa com vol. Uh-huh. Em penso, Gemma, que fins i tot havien arribat a fer, perquè és una sala bastant gran la que tenen allà, és bastant àmplia i que van bastantes famílies, i havien arribat a fer fins i tot ioga per nadons i les seves famílies, no? Sí, també, exacte. És que l'oferta realment és molt variada, també canvia a més, us convido que ho pugueu seguir a través doncs, de les seves xarxes socials o fins i tot a la botiga, on també podem trobar doncs, tota l'actualització de tots aquests tallers. Però, de fet, un dels espais que més m'ha cridat l'atenció és ja no només aquests cursos o aquestes trobades puntuals, sinó també aquest espai on les famílies poden dedicar-s'hi a les tardes d'una manera una mica més lliure, 100% el joc en el estar presents aquí i ara. És important compartir-lo, no? També, i moltes vegades el ritme frenètic que portem el dia a dia, doncs arribes a casa i no pots parar-te a vegades a jugar, no? Amb el teu fill o la teva filla. Doncs aquí oferir un espai d'una hora, una hora i mitja, per dir, vale, ara vinc a jugar, ara estic present a tu davant del teu joc. A vegades el nen està a casa jugant, però tu no hi estàs en allà, ni present ni molt actiu. Llavors aquí és aquest fet de que tu estiguis compartint amb el teu fill o filla. El que veiem és també quan venen i busquen també aquest moment de connexió, sobretot per als adults, no? Aquest moment de connexió d'estar aquí i ara amb ells, no? I ja no només a vegades no només és jugar, venir a jugar, sinó també és estar allà i compartir amb altres famílies, no? Veure com el teu infant també es relaciona amb els altres, i això ho veiem doncs, en els grups regulars que tenim, com els infants que porten potser un any venint cada setmana, i les mares, doncs s'ha creat aquest vincle, s'han vist com han anat creixent junts una mica, i això és molt... A mi m'encanta veure com s'ha creat aquesta tribu, i tant de mares com els nens i nenes que s'han conegut aquí. A nosaltres això ens encanta. Sí, i fora d'aquí, que també sí. No es troben, no? Que doncs... Fem un grup de criança i així on els nadons són superpetits i les mares estan en aquell moment de postpart, amb molts dubtes, amb moltes inquietuds, i han fet un grup que fora de la naula els nens van creixent i les nenes van creixent i ells com a adults també i segueixen compartint. I això doncs, fa il·lusió. També quan veus que els petits i petites no entren aquí i se senten, o sigui, ja coneixen l'espai, se senten com a casa. I passen de llarg de la botiga, perquè al final a la botiga es podrien quedar aquí mirant, ai, vull això, vull l'altre, però el que volen és passar allà i jugar allà i estar en aquest espai. I això és superbonic, com s'ho coneixen, com s'ho han fet seu, perquè al final nosaltres obrim aquest espai però perquè sigui una mica el seu espai de les famílies. I això és el que era l'objectiu principal. Al final, Gemma, la naula s'acaba convertint en un oasi urbà, però per unes famílies amb nadons a determinades edats, no? Quines serien aquestes edats recomanades? Sí, exacte. Anirien des dels 8 mesos fins als 3 anys, malgrat hi ha alguns tallers puntuals on sí doncs, que podem trobar una franja d'edat potser una miqueta més gran, però sobretot seria doncs, això, abans dels 3 anys de vida. Que també és un període en el que un necessita molt acompanyament, i que compartir sempre va bé a la vida, però quan un és mare, pare, per primera vegada, o encara que sigui també segona o tercera vegada, doncs està molt bé compartir, no?, i comparar aquests moments vitals que per un són desconeguts i que sempre va bé fer-ho una miqueta de bracet.
Trobar aquest suport, exacte, veure que no ets pas l'únic, no? Que està passant doncs, per certs moments o per certes situacions o per certs caràcters de la teva criatura amb qui al final doncs, encara t'estàs coneixent. Exacte, Gemma, i sempre abans d'acomiadar la teva secció ens deixes una recomanació també, en aquest cas, literària, de llibres. Què ens doncs, portes sí. avui? Mira, la Laia i la Núria ens han recomanat un d'ells de tots els que tenen en allà. Penseu que hi trobem contes per petits, hi ha llibres de criança, però ja que avui hem estat parlant més de tot aquest tema del joc lliure, de cases com la de Grapat, per exemple, doncs ens han recomanat el llibre Peces soltes, el joc infinit de crear, de la Priscilla Vela, i això és el que ens diuen. Per exemple, el de peces soltes, que va una mica doncs, enfocat a aquest tipus de material que nosaltres oferim aquí, que és una mica aquestes peces soltes, material desestructurat, explica una mica doncs, els beneficis d'aquest tipus de joguines. Això és una cosa que potser la gent desconeix i que no sap molt bé com començar, com introduir-se a aquest tipus de joc o a aquest tipus de material, i bueno, és interessant. Gemma, molt interessant aquesta nova secció d'Oasis Urbans, on aprenem cada vegada que ens visites doncs a desestructurar, una mica per agafar el símil de la Naula, la nostra ciutat. I això ho aconseguim gràcies als teus Oasis Urbans. Gràcies, Núria. Ens veiem l'any vinent. Vinga, que vagi molt bé. Una abraçada. Bones festes. Ràdio Ciutat de Badalona.